Ja fa dues setmanes que els presos polítics catalans romanen als centres penitenciaris de Soto del Real i Alcalá Meco, on seguiran tancats mentre duri el judici. Com va passar a Lledoners, són moltes les persones que s'acosten a fora de les presons per enviar-los missatges. Avui en coneixerem a un d'ells, Pablo Puto Golpista. 9 del vespre a Soto del Real. A aquesta hora els presos ja són a les seves cel·les per posar-se a dormir. Però abans, com cada nit, Pablo Puto Golpista els saluda. Cuxar! Puto Golpista! Rul! Puto Golpista! No quiero que salga mi cara, porque no se trata de mí. Me limito a transmitirles el sentimiento de todo el pueblo español. Y lo haré el tiempo que sea necesario. Si cumplen la pena íntegra en Madrid, pues mejor. No pienso dejarles solos. Por cierto, soy un ciudadano anónimo que no tiene nada que ver con Pablo Casado. Pablo Puto Golpista té previst anar també a Alcalá Meco per anar a veure Carme Forcadell i Dolors Bassa. Mentrestant, ell no espera cap recompensa. En té prou en saber que els presos reben el seu missatge. Oriol! Puto Golpista! Ton pare!